de trading català. Bé, anem a repassar una mica què és el que ha fet aquesta setmana el DAX. Com podem veure, aquesta setmana no ha estat una setmana de molt moviment. Jo no he pogut estar molt davant del mercat, per no dir quasi gens, per tant no sé com ha sigut així en viu i en directe, per tant potser el meu anàlisi d'avui no és del tot acertat, però bé, he intentat revisar una mica com ha anat la setmana i crec que ha sigut prou penosa, com més o menys està sent aquest mes, per tant crec que l'analitzarem molt ràpid. Veiem que el dilluns va obrir el mercat sense pena ni glòria, cap a les 10:20 passades va sortir un volum a dalt que ja no va ser trencat, per tant no hi ha entrada, no hi ha res. Val? Els volums són baixos, és un lateral, els moviments no es crea cap tendència, veiem que a les 2 ens surt un volum de 600 contractes, una mica més tard també un aquí comprimit, no fan res, no estan creant cap tendència, per tant res de res. Per les tardes igual, i veiem que el dilluns acaba sense ni pena ni glòria. El dimarts més del mateix, el preu quasi ni es mou, molt solapat, sense volums alts, no està creant cap tendència. Aquí veiem a les 10:20 i alguna un volum alt, però és que no ens està creant ni ens està indicant res. Val? Per la tarda el mateix, tornem a veure això és cap al migdia, veiem un altre volum alt, que pot ser amb el desplaçament, sembla que vulgui crear una tendència, però el retrocedir i el tornar a baixar ja no anem ni amb la mateixa força, ni està trencant aquesta zona, per tant res de res. Molt lateral el preu, molt. Aquí a la tarda tornem a tenir el mateix, tenim un mínim interior, sembla que el vulgui trencar, no el trenca, surten molts volums, no hi ha res, i a més això ja és 17:30, val? Si no vaig errat, això és dimecres, perfecte. El mateix, una obertura que no ens diu res, volums baixos, no ens està creant cap tendència al preu, aquí, no, el preu és molt solapat, volums baixíssims, ho esteu veient, o sigui, no m'estic inventant res, val? Aquí veiem que en l'alt, a mitja tarda, cap a les 4, ens deixa un volum alt, ens sembla que ens vagi a trencar, però el que fa és que no hi ha força i retrocedeix, per tant això no és entrada, no ens està testejant aquest volum i ni l'ha trencat amb desplaçament. A més, just aquí el que fan és frenar-lo, per tant això ha sigut una frenada que han tornat a frenar, val? I veiem que acaba i com si res. Aquí no sé si és que va haver-hi alguna notícia o alguna cosa aquesta tarda a les 7, però com podem veure res de res. Al final el preu acaba, com en totes les notícies, en el mateix lloc que el punt de partida. Es queda aquí i continua fent el que volen. I està sent molt avorrit analitzar aquesta setmana, perquè la veritat és que no estic veient jo cap entrada. Dilluns veiem a les 9, quan el preu obre, sembla que vulgui baixar al mínim, no ho fa, trenca, en aquest cas ho fa en volum, aquest test a mi no em convenç, però mira si algú la va prendre, però per mi aquí no hi ha cap entrada, ni aquí, i potser aquí sí que torna. El tema és que a mi tot això em descartaria trade, però crec que és l'única vegada que el preu ha anat a una zona a testejar un volum anterior, perquè això de trencar volums que no n'hi ha hagut, per tant no es podien trencar, poques vegades ha passat aquesta setmana. Aquí veiem això, no sé si algun penso que vaig veure pot ser que hagués operat aquest, a mi no m'acaba de convèncer, tot i que sí que veiem que està pressionant una força i aquí quan arriba aquí el preu sembla que ja no pressioni més l'oferta, però per mi no està tenint una tendència clara, sí que dona dos pressions l'oferta. No sé, com no hi vaig estar-hi davant, jo ara així de parat dic que no i després potser crec que era molt més clar, per tant ho descarto. Són les 12:50, o sigui no hi hagués estat ni d'horari normal, val? Aquí veiem una frenada nova del preu, el preu baixa i quan puja aquí, per mi aquí no està testejant res, val? Sí que s'asseca, però clar, si ens hem de ficar en cada moment que s'ha secat, perquè no ens hem ficat per aquí, per exemple, és un dia, o sigui, no l'acabo de veure, per mi això és una frenada i un gir de preu. Veiem que aquí ja no hi continua a anar, hauria d'haver trencat aquest volum per continuar, val? Aquí no hi arriba a anar, se podia haver girat cap a dalt i ens el menjava. I acaba el dia, i això, ara em penso que ja som avui, sí,
que bueno, jo crec que la imatge paga per si sola. Si estem veient aquest tipus de mercat amb aquest tipus de volums, molta cosa no podem fer. Vale? El desplaçament del preu és completament aleatori i aquí no ens podem jugar els nostres diners. Aquí a la tarda veig que ha fet abans de tancar com no sé, potser han tancat posicions el que sigui i abans de les 5 i per això ha fet aquesta pujada, ha baixat, ha tornat, però o sigui, ha perdut el volum per sota, o sigui, no... I aquí ha tornat, això és el tancament, són els volums de tancament, aquí l'han frenat novament i ara no sé què continuarà fent, però la veritat és que és una setmana per fer zero trades. És el meu anàlisi, és l'únic que us puc compartir. Ja us dic, no he pogut estar molt al davant, estic molt liats amb uns altres temes personals i etc. I per tant l'únic que us puc dir aquesta setmana és que per mi no hi ha hagut res, a la millor vivint la sessió en directe potser sí que hi ha hagut alguna cosa, però jo ara analitzant-ho així fredament pues no veig res i crec que si no s'ha fet res era la millor opció i mira, si s'ha rascat algun puntet pues benvingut és, no? El que passa que suposo que hauríem de controlar que l'hem rascat i a veure en quines condicions, perquè si un altre dia ens hi fiquem, pues a veure si acabarem rastant, no? Pues no crec que hi hagi molt més a parlar. El mes ha sigut bastant com aquesta setmana, molt difícil, la part de mes que jo vaig operar, la del principi cap al mig, molt poques entrades, últimament el DAX sí que sembla que algunes entrades de mes hi ha donat, però n'està donant molt poques. Val? Haurem d'analitzar a veure què tal el mini DAX, que ja el tenim aquí. Com ja vaig dir en algun anterior vídeo, molt d'ull, donem-li un parell de mesos, analitzem, que s'estabilitzi, perquè no sé com està el tema ara, però no tindrà el mateix volum que el DAX i o anirà més o anirà menys o ja ho veurem i hem de tindre molt clar, així com per exemple jo tinc clar que en el DAX a partir dels 600 contractes es generen unes tendències bones per operar, en el mini DAX ens podem trobar que un mes són 500 i en el següent mes 500 és un secat i no és una pressió, val? O sigui, jo crec que per poder operar un nou mercat l'has de conèixer bé i has de saber com s'està movent. I en aquest cas el minidax no està estable. Vull dir que hi està entrant gent i això canviarà una mica el barem dels contractes en què es mogui el mercat. Val? Per tant, jo crec que una bona opció és com a mínim de moment deixar aquests 2 mesos que passin, cara l'any que ve a veure què tal, però sobretot mirar que s'estabilitzi i que creï unes tendències amb uns certs volums, etc per poder-li pillar una mica el to en aquest nou mercat que han creat, no? I res, això és la meva recomanació, que tingueu molt bon cap de setmana, que passeu molt bé, i el cap de setmana us deixaré l'última anàlisi abans d'un petit peron que faig, i res més, que us vagi tot molt bé, que us hagi anat bé el mes, i ens continuem parlant. Vinga, adeu!